Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil. Hola de nou, arriba el test de màgazin ací a Telesafor, recorden que també es poden seguir a través per streaming a través de la web telesafor.com Tardor literària és el lema del programa d'avui perquè sota eixe paraigües de tardor literària la ciutat de Gàndia ens ofereix Setmana de la Biblioteca, Setmana Literària i Trobada amb Autors, tot durant este mes d'octubre i el pròxim mes de novembre. Tota la informació tota la programació més que completa la poden trobar en la web Biblioteques Gandia, però nosaltres hem acudit a la Biblioteca Central de Gandia per a parlar amb el director de l'IMAP, Toni Ordiñana, per a repassar i introduir aquesta tardor literària i també per a conèixer i xerrar amb Jordi Sierraite més de 500 obres literàries publicades, diferents temàtiques, diferents públics. Així és que anem a escoltar i a veure l'entrevista, perquè allí en la Biblioteca Central de Gandia hem quedat amb ells per a parlar de tardor literària. FEM así en una de las zonas interiores de la Biblioteca Central de Gandía, pero a eso en se acompaña como director del Instituto Municipal de Archivos y Bibliotecas, Limap de Gandía, Toni Ordiñana. Buenas tardes para Tony. Muy buenas tardes para Dani. Bueno, eh, FEM este magazine más dedicado eh, a la tardor literaria. A incluye eh, Semana de la Biblioteca, eh, Semana Literaria y también trobades amb Autors. eso no es que comenzar, eh, pues. tota la informació, per a que la gent no se'n perga detall ni ninguna de les activitats, hem de començar dient que està en la web Biblioteques Gandia, no? Exactament, Dani, la informació la tenim impresa en fullets que es pot anar a replegar per tota la ciutat, en les biblioteques, en l'Ajuntament, etc etc, en la nostra web de Biblioteques Gandia, en la web de l'Ajuntament i en totes les xarxes socials, és a dir, que eh, poden consultar i trobar la informació concreta en qualsevol d'aquests eh, llocs. Ah. Eh, N'hi han activitats eh, de tot tipus, deia que és Setmana de la Biblioteca, Setmana Literària, trobades amb autors. Ja heu pensat un programa que estiga complet, variat i pensant, suposa en tots els perfils, no? Això és l'objectiu fonamental, Dani. Tardor literària és tardor perquè els actes tenen lloc durant la tardor i literària perquè durant aquest mes i pico d'activitats, de, de, durant el mes d'octubre i el mes de novembre, el protagonisme pretenem que sigui per als llibres, per a les biblioteques, per a la literatura per als lectors i en, en qualsevol cas, com diem, per a la, per a la literatura. Per això hem fet un programa amb molts temps que vam començar el dijous passat i que acabarà el dia 21 de novembre amb la gala d'entrega de premis i que durant eh, pràcticament poc més d'un mes realitzarem 46 activitats algunes d'elles per celebrar el dia de la biblioteca, que és el 24 d'octubre. En concret, eh, bueno, doncs estem en una setmana en la que celebrarem aquest eh, esdeveniment i altres d'elles en setmana literària. I un any la eh, el platform, per dir o, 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 allò més important és que hem creat un cicle de trobades amb autors per a que tots els nostres lectors, el nostre públic tingui l'oportunitat de veure en directe i de poder compartir uns moments en, en realment els, els protagonistes de la literatura, que són els creadors eh, imprescindibles, perquè si ells no actuen, no pensen, no escriuen, això no es transforma en un llibre i, per tant, després no pot arribar. Val? aleshores, 11 autors de prestigi, avui en tenim un així, sí, que ara, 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 parlem, ara, parlem ell, ara, parlem amb ell, i després una, una altra sèrie de, de, de importants es, escritors i escritores de renom i de prestigi per a que puguem vindre a Gandia i que tots tinguem l'oportunitat de passar uns bons moments i disfrutar de, de, la seva companyia, de la seva conversa i, evidentment, dels seus llibres. Mm. Eh, ara en parlarem, perquè estem parlant de Jordi, Sierra i Fabra, que són les persones que ha fet aquestes trobades, no? en aquest cas alumnat, eh, professorat. Ara en parlarem amb ell d'aquesta grata experiència, però per últim, bueno, insistim, tota la informació per a no perdre cap, ninguna de les activitats en la web Biblioteques Gandia. Ahí està, els recomanem que, que seguisquen tota la programació. Torneu a demostrar, Toni, que la biblioteca, en aquest cas la xarxa de biblioteques de Gandia, saben fer moltes més coses que, que van més enllà que el préstec de material. Sí, les biblioteques eh s'han de renovar, han d'estar permanentment de forma activa i, i prop i en contacte amb els seus lectors. Evidentment tenim un munt de llibres que preparem i seleccionem amb molt de gust i que estan disponibles, però a més d'això intentem crear una sèrie de propostes culturals, artístiques, literàries que complementen no?, el que és l'oferta la, la, de llibres. I crec que en aquest cas es complementen de manera perfecta. Tindre l'oportunitat de poder escoltar a, a, grandíssims i grandíssimes escriptores i després poder disfrutar dels seus llibres crec que és un bon exemple d'això. Eh, pues tardor literària. Això no ho fem més que començar, com podíem dir. Toni Ordinyana, moltes gràcies. Posem el punt i seguit perquè ja ens espera Jordi a disfrutar de la tardor literària. Moltes gràcies. Així és que nosaltres seguim, ens un poc perquè dèiem eh, la xarxa de biblioteques de, de Gandia eh, fa molt més eh, que és l'activitat eh, base no?, d'una biblioteca Tenim amb nosaltres una de les persones que han citat aquest cicle, podríem dir, de trobada amb els escriptors, Jordi, Sierra i Fabra. Jordi, molt bona vesprada. Hola, bona. Com ha anat l'experiència? Perquè vostè, trobada amb alumnat, trobada amb professorat, suposa que tot un plaer no? formar part d'aquest context, d'aquest convoi literari que naix des de la xarxa de biblioteques de, de Gandia i és important iniciatives com aquesta. Bueno, avui és un motiu de moltes alegries. Primer perquè és la, és la primera trobada que faig en un any i mig, uh -huh. en multitudinària, perquè ja tots sabem, tot sabem el que ha passat. Segona perquè un teatre ple amb, amb, 650 persones, els tres pisos plens de nanos cridant, és, és, és meravellós tercera perquè ha sigut una hora i mitja de, de col·loqui, hem tingut que parar perquè si no haguéssim seguit. O sigui que són eh, som molts motius. Quan em van invitar a vindre aquí, per mi sempre vindre al País Valencià és un, és un, és un goig, sempre ho ha sigut, la gent ho sap, eh, tinc premis com el de bibliotecari d'Honor de València i, altres, i moltes vegades he guanyat els, el premis del Zira, infantil juvenil, per tant, hi ha molts motius perquè avui ha sigut un dia de, de joia, alegria i festa professorat, alumnat, és important, no?, per allò de fomentar la lectura, apropar la lectura a través del seu autor, autora, a aquesta gent jove, no?, i al professorat, que és que té que continuar inculcant aquest foment. Quan em van dir que, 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 que si volia vindre a parlar amb els nanos, els vaig dir sí, però també m'agradaria parlar amb els profes i va ser jo que vaig dir, eh, com que el tren surt a la tarda tard, jo crec que podríem fer una, una, una trobada de mestres. Ho agraeixo molt i ells també ho agraeixen. Eh, fa molts anys que intento parlar amb els mestres, jo no vaig anar a una escola on, tingui bon record dels meus mestres, a mi em van matxacar viu, i en canvi avui en dia, si no fos per ells, des de fa més de 40 anys que els meus llibres els recomanen, els posen com a lectura a les escoles, eh, em ven a veure, m'abracen, em diuen que els meus llibres els en els nanos, i tinc molt bona relació amb els mestres, i m'agrada molt parlar amb ells, saber per on van els tiros, saber pels trets, per on que ells que volen, jo què faig, és un contacte que, i per això sempre que puc, dic, vull parlar amb mestres, sempre. A més, supermins, com estem a de lliure, estic ofegant-me, vaig a llevar-me la mascareta. Eh, vostè, Jordi, eh, més de 500 obres escrites per a tot publicades, per a tot el públic i de diferents temàtiques. Eh, vostè no es tanca portes. No, perquè quan era petit llegia llibres baratos de, l'oest, de marcians, de gàngsters, després vaig començar a lliure tot, tot el que podia i de, sense... I llavors, Suposo que m'he fet gran llegint tot tipus de llibres i jo també, com a escriptor, m'agrada tocar tot tipus, tot tipus de tecles. El que mai faig és fer dos llibres seguits del mateix tema. No perquè seria molt, molt, molt avorrit. Llavors faig sense ficció, després en faig de policiat, després en faig un de per nans, després en faig un també musical, la rock, soc, jo soc un rockero, porto aquí la guitarra. O sigui, m'agrada saltar d'un tema a un altre, igual que també llegeixo coses molt, molt variades. Eh, bueno, a mi m'ha dit, i està un poc en la línia del que m'acaba de comentar vostè, que vostè és molt curiós. Tot allò que li interessa o que té curiositat, ho investiga, ho treballa i ho converteix en novel·la. Sí, a vegades, a vegades penso que sóc, sóc un criu. Avui em preguntaven els nanos com és que a la meva edat escric per ells. I els dic que jo no escric per ells, escric d'ells que és molt diferent. Tinc una fundació, tot el dia estic amb gent, amb gent, amb gent jove, eh, els meus amics no són gent de la de la meva edat, que són molt avorrits, eh, i hi ha, ha molt bona relació. No fa massa, una, una mare em deia que el seu fill li havia preguntat si el llibre que acaba de llegir l'havia fet realment un senyor de 70 anys, i li va dir, sí, sí, mira, qui ho posa, té 70 anys aquest senyor. I llavors el nen va dir, doncs pues no ho entenc perquè escriu com jo, com jo parlo. O sigui, aquest senyor és un nen. Llavors, això per mi és, és un afalagament. O sigui, escrius uns llibres i te com el que estàs escrivint. I això, això no, és fàcil, no és fàcil d'aconseguir. Molts escriptors ho intenten, va a escriure per nens, i no, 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 no és el mateix. Però, de... no és un esforç, és com lixa vostè. Sí, jo escullo un tema, evidentment, si faig un llibre policiac del meu personatge, el Miquel Mascarell, i un llibre gruixut, amb sexe, amarro i coses, doncs pues, tu mateix, la, la postura que adoptes, a més als anys 40, 50, doncs pues, escrius amb una mentalitat d'aquella època, i el personatge és el que parla i té una personalitat. Però si fas un llibre que passi avui en dia, i el personatge, el, personatge, el protagonista té 10 o 12 anys, t'has de ficar a la pell d'un nen de 12 anys, i sentir com un nen de 12 anys, i això no es fa Fàcil. molts autors no, no ho aconsegueixen escriure, per això dic que no és igual escriure de nens que per nens. O sigui, si, escrius, si, escrius per nens, estàs mediatitzat. Fas llibres amb finals feliços, fas coses dolces, si escrius de nens, els entens i parles dels temes que els interessen, siguin d'usos o siguin tous. Però jo no sé si dins d'aquestes diferències temàtiques, diferents temàtiques, vos sent més còmode en, en alguna, alguna d'elles? No, m'agrada escriure més igual, escric el, que, escric el, que, escrigui, jo em fico dintre del llibre, sóc part del llibre. Llavors el sento intensament, el vic intensament, sóc, ja he dit, un criu, sóc com un nen amb un carmelo que canvia de carmelo cada que... dos, ara la xocolata, ara, la vainilla. M'agrada tot, tot, tot investigar, viatjar, inv... tot el que escric li, té algun sentit. Per tant, disfruto amb el que faig. Quan, va ser la primera, l'any, la primera obra publicada, o quan va començar a escriure vostè? I si pensava en aquest moment la trajectòria anava a ser la que, la que està sent. Sí, sempre vaig, des dels vuit anys vaig dir que seria escriptor, i mai va haver-hi un plan B, mai. Tinc diaris de l'època, ara sortirà d'aquí un parell de mesos o tres la meva vida amb, amb còmic, ho publicarà Norma Còmics, i vaig tenir que revisar tots els meus diaris d'infantesa i d'adolescència. I ja deia sempre que jo seria escriptor, que no hi havia un plan B, no era allò de, si surt malament faré una altra cosa. No, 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 tenia, jo tenia claríssim que seria escriptor. I, cuidado, era tartamut, vaig, vai patir bullying a l'escola, eh, em deien que no, que, que, no ho aconseguiria, vull dir, ho tenia tot tot, tot, tot en contra, el meu pare m'ho va prohibir, i tot estava en contra. Però des de partir dels vuit anys, jo tinc a la Fundació Sierra Fabra, al, al, museu, les novel·les que feia jo amb 10 i 11 anys, de 100 pàgines, estan allà exposades, vol dir que anava a pinyó fixa. I l'any que ve, l'any 2022, se celebren els 50 anys del primer llibre publicat. Farà mig segle, hi haurà moltes festes, homenatges i coses, perquè farà 50 anys de la publicació del primer llibre, que va ser de música, història de la música pop. Primer... La música també forma part de la seva vida. El primer llibre, com que era comentarista musical i dirigia revistes com Popular 1, Disco Express, el musical vai vaig fer, um, uh, la música sempre ha sigut la meva segona passió. Per tant, el primer llibre que vaig fer va ser Està de la música pop i la meva primera novel·la, ja tenia 28 anys, vaig, ja vaig guanyar premis, premis literaris, però el primer van ser els llibres de música, sí. Que millor que començar amb les dues passions, no? És una bona combinació. Eh, vostè ha anomenat ja dues vegades la Fundació. Eh, Quants sorgís, objectius i línies de treball? Uh, al llarg de la meva vida, m'he trobat quan anava a escoles, uh, vaig estar 20 anys anant a escoles, fent xerrades a escoles, 4 o 5 al dia, amb teatres plens, uh, sempre em trobaven nanos que em deien vull ser escriptor i el meu pare no em deixa, com a mi. O vull ser escriptor però vinc en un poble i, i no ho aconseguiré. Jo els deia, què -qu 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 importa el teu pare, què -qu importa on visquis, depèn de tu, estàs sol ets tu i les teves mans, no hi ha, ningú, no hi ha res més. Si no creus en tu, ningú creurà en tu. I vaig mai compte de que feia falta que algú els hi digués no solament crec en tu, sinó que et dono les eines. I vaig crear el Premi Literari Sierra i Fabra per menors de 18 anys. Però per el Premi Literari per menors de 18 anys, que ja, ja, ja portem 17 convocatòries, feia falta algú que recolzés també el premi. No podia ser jo, que no és un premi amb el meu nom. I llavors va néixer la Fundació Sierra y Fabra. Però el problema és que no va néixer una a Barcelona, sinó dos. Una a Barcelona i l'altra a Colòmbia, a Medellín, per crear un pont cultural Espanya-Colòmbia, Medellín-Barcelona, per enviar escriptors espanyols a Colòmbia i 20 colombians aquí, i em vaig anar embolicant i vaig fer una, una tasca enorme. A Colòmbia m'ha arribat a ser una potència cultural, regalant llibres, treballant molt a barris pobres, a, a, llocs en conflicte. I a Barcelona, bé, vaig tenir que guanyar el 2011 el, el, Premi Torrevieja i amb la pasta que em van donar vaig poder comprar un local i crear el Centre Cultural Cirri Fabra Barcelona, en el qual fem activitats, xerrades, encontres, teatre, música i fem moltes coses. Que, que invertís aquests diners que guanya en, en la literatura, en les lletres, en el foment de la lectura? Tu has dit. Mira, Alejandro Jodorowsky, el famós el famós, bueno, aquest home ha fet de tot, de cine, a còmics, una vegada em va dir, jo diu molt, diu, si la vida t'ha donat un don, li has, de, li has de tornar la vida un 10%. Jo tinc un don, sé escriure. Des que n'era petit, que vaig començar a escriure, i escric molt ràpid, sóc lent pensant, però ràpid escrivint, i per això faig fai tants llibres, i per, perquè sóc com, com una espècie de, de força de la, de, la, de la natura. I què faig? li torno la vida un 10%. El que guanyo, ja, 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 vinc, ja vic normal, menjo cada dia, no em canvio un cotxe cada any, estic casat fa 52 anys amb la mateixa senyora, vull dir que no tinc... Llavors, l'únic que faig és intentar tornar als meus lectors eh, el, el, que em donen des de fa tants anys. He ha molts milions de llibres i, i els diners no han d'estar al banc ni te'ls has de gastar amb tonteries i me'ls gasto en crear, en crear cultura, en, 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 fer, en fer ponts culturals i d'altres nanos eines perquè facin coses. Una cosa, Jordi, vostè ho ha aconseguit, però viure de la literatura és molt complicat, però això no hauria de ser motiu de desànim per a aquelles persones que vulguin dedicar-se? Mira, jo era tartamut, érem pobres, sóc fill únic, el meu pare havia fet la guerra, la va perdre, li van, li van anar per tots els cantons, i clar, tothom em deia quan, quan era nen amb 10 anys, eh, tu no pots ser escriptor, jo, per què? Perquè no faràs cap carrera, no, no, no ets bo en matemàtiques, no... el meu pare em deia, et moriràs de gana. Jo deia, però per què em tinc que morir de gana? Aviam, jo no vull ser ric o famós, vull fer llibres. I, dic, I per fer llibres, algun algú em donaran, mentre es pugui viure. Un quan és nen, no pensa en ser milionari o ser famós. tampoc ho penso ara, odio la fama. Jo era famós quan era, crític musical perquè em veien fotografiat amb el Freddie Mercury o amb el Tom John o amb el Michael Jackson. O sigui, em veia... Té una vessa mediàtica important, vostè. Sí, però la vaig deixar per, per, per fer novel·les. Vull dir que, que ja he provat el que, el que era la fama i no m'agrada la fama. No m'agrada anar a una illa deserta amb un paperatge al cul que et faci fotos. No, jo soc una... al carrer i ningú em coneix. Això és genial. Però llavors he demostrat que sí que es pot viure d'escriure des de que puc començar a publicar fa, fa 50 anys i he viscut el que he escrit sempre, i insisteixo depèn de tu, no, no et poden dir això no ho faran, I és com si un nen diu vull ser astronauta Claro què li dirà a la gent? Impossible no és impossible, un espanyol ha anat a l'espai, el Pedro Duque Aviam, només un, ja ho sabem, perquè només ha anat un. Però hi una... un, que, un, un que va dir que aniria, hi ha anat. Algú té que ser el segon, el tercer o el quart. Per què no? Estic a lluitar. Els somnis són per anar-los anar a, buscar. No pots, dir, no pots arribar als 70 anys i dir, ah, jo volia ser tal, però la vida em va liar. No, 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 la vida no et va liar. Et vas liar tu, o vas tindre por, o, o, o et van de que no podies. Ah, comenta vostè que, no sé si ha dit l'any que veu, està a punt una, un còmic eh, basat en la seva vida. Eh, com està això de veure reflectit en un, en un còmic? Bueno, ara passen coses molt curioses, perquè, clar, eh, resulta que sóc un, un, referente referent cultural, resulta que sóc un, un, exponent de nen que ha lluitat per aconseguir els seus somnis i ho ha aconseguit, eh, el ser tartamut... Un superheroi. No, bueno, el ser tartamut, a més a més, i arribar a ser l'obertor de ràdio, eh, vull dir, també té la seva gràcia. I llavors, clar, em van dir, em van dir, fes -te la teva vida... I vaig dir, no, escrita no, amb, amb dibuixos. I l'any passat, a sobre, em van trucar també d'una productora uruguaiana i em van dir que volien fer la, la meva vida en, en, una, en pel·lícula, de dibuixos animats. I està, també està en marxa, ja veurem, ja veurem si es fa, però resulta que, de sobte, em convertiré en un personatge animat. De moment, un còmic, eh, Norma Còmics, em van dir que ho traurien a, a començaments de l'any que ve per començar a comemorar els 50 anys de, de la meva vida com a escriptor. O sigui que espero que ho facin, perquè el, el dibuixar fa anys que, clar, que ho està dibuixant, que això se'ns veu que és molt lent. Perfecte. Eh, per acabar, Jordi, és un plaer esta, esta xerradeta. Eh, pues tot un luxe, no?, que comptar a en Gandia en esta tardor literària amb, amb vostè per a aquest contacte. Suposo que professorat i alumnat eh, ho recordaran molt de, molt de temps. Estem en la Biblioteca Central de Gandia. Eh, comentava jo amb Toni Ordinyana, director de l'IMAP, que la biblioteca, eh, demostren així, les de biblioteques de Candès s'ho demostren des de fa molts anys, la biblioteca és molt més que un preste de llibre o altres materials. Eh, és un referent d'aquesta xarxa de biblioteques de, de Gandia, a més de iniciatives que haurien de ser de... obligades. Mira, jo, les biblioteques, jo sempre recordo que al meu barri no hi havia biblioteques, ni al meu col·legi, i la Fundació, sempre que una biblioteca em demana alguna cosa, els dic jo, us envio 50 llibres, eh, vull dir, intento... Sé que és un lloc... A, a, a mi, mira, quan em diuen que sóc l'autor més demanat a la meva franja, sobretot nanos, a biblioteques d'Andalusia, d'Astúries, de, de, Galícia, em sento... Ja sé que em, em, diuen, no, però és que són llibres que, que no vens, però és igual, no tothom pot comprar un llibre i ja també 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 és important que diguin a Màlaga que fa 10 anys que sóc més llegit que el Lorca coi, coi, això són paraules mayores, llavors, vull dir, a mi les biblioteques sempre, ojalà hagués tingut una, un espai així quan era nen, m'hagués donat boig. Jo tenia que vendre pa sec, diaris vells, em daven dos i llibres, llogava llibres de segona mà, els llogava. I avui en dia hi ha biblioteques com aquesta. M'han posat el meu nom a una biblioteca a Màlaga, per exemple, vull dir que són coses que no oblides i que, bueno, la gent tindria que passar-se més temps aquí. La qüestió és facilitar la lectura facilitar-la, més a més, és que, si, si només falta que, els, que, que, els, eh, que els hi facin alfombres, els hi tirin flors, vull dir, és que la gent a vegades no sap el que és entrar a una biblioteca, la, la pau que hi ha, la... a mi m'agrada aquests llocs on, on van els diaris a llegir el diari, Uh, eh, a, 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 veure revistes i a vegades, ve, a ve, veus a un avi i agafa una revista de motor de, i, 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 li, i, li, preguntes i això li interessa? No, però tinc curiositat això és, això és vull dir és igual que tinguis 80 o 90 anys. No pots deixar de ser curiós perquè tinguis 90 anys. Fins que et mors estàs viu. Tens el dret de viure, l'obligació de, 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 de fer coses. Si el cos t'ho i el cap està sa, evidentment. I la biblioteca és el lloc on, on, on pots trobar, on pots trobar tot això. A part, bibliotecàries guapes i bibliotecàries sexis. Hi ha de tot. Jordi Sierra, un plaer esta xerradeta. Eh, gràcies per, per venir a Gandia i estar en esta iniciativa de la xarxa de biblioteques Gandia. Tot un plaer a vosaltres i espero que no sigui no triga tants anys en tornar. Esperem, gràcies. Posem nosaltres el punt i seguir des d'ací, des de la Biblioteca Central del de, Putís final, volíem dir, des de la Biblioteca Central de Gandia. Tardor literària. Comentava al principi, això no ha fet més que començar. Durant tot este mes d'octubre i novembre tenim aquestes tres ofertes que tenim ací. Setmana de Biblioteca, trobades amb autors i Setmana Literària de la mà de la xarxa de biblioteques municipals de Gandia. Póseme el punto y recuerden toda la información para que aprofiten todas las actividades en la web, biblioteques Gandía. ¡Finza hasta el próximo programa. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además... Tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil. ...agricultor... ...en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados... ...plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos... ...disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas... ...consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos... ...tenemos todo tipo de herramientas para el campo... ...también tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas... ...plantas tropicales, aguacates, pre reserva... ...somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate... La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia. Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor. Calle Palmera. Polígono Industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor. La solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.